I Esquerra necessita col·locar moltíssima gent perquè vol ser un partit hegemònic. Amb això Esquerra està fent de Convergència. Esquerra és la nova Convergència, és el nou partit conservador independentista d'aquella manera, perquè tots sabem que Ernest Maragall ni és, ni ha estat, ni serà mai independentista. No és independentista, Ernest Maragall? Ernest Maragall. Per favor. Ernest Maragall, independentista. Home, però homes, a aquestes hores del dia, no. Ernest Maragall... Què és? Perdona. Ernest Maragall és un federalista de tota la vida del PSC. Que està en un partit independentista. Que està en un partit independentista. Escolta, lloat sigui Déu, cadascú tria el que tria, però Ernest Maragall no és que hagi tingut una... És com la Colau. És com la Colau, per tant, és el que estic dient. Colau, doctrinalment, és a dir, per què Espanya es va inventar Podemos i per què Antena 3 i els poders de l'Estat es van intentar Podemos? Per aturar el moviment de consultes independentistes, blanquejar l'Estat i fer veure que altra Espanya era possible i que mentre l'esquerra del PSOE era més jacobina, hi havia un nou partit que apostava pel federalisme. Sempre que a Catalunya l'independentisme puja, des de Madrid s'inventen coses per dir... Maragall o Colau? Un dels dos actors polítics s'ha d'anar. Llavors Colau renunciarà, però Colau ja ha guanyat. És a dir, Colau ja ha fet que l'independentisme es torni federalista o autonomista o digue-li que vulguis, perquè totes aquestes coses ja sabem com acaba l'altra Espanya és possible. Llavors Colau, per això et dic, Colau, ahir es torna a posar al centre i torna a dir, escolta, jo no he guanyat l'alcaldia, però hi ha un capital polític que el puc abanderar jo millor que Esquerra.